Bé, el joc de Juguem Junts d'avui va dedicat a la iniciació de la lectoescriptura. En aquest joc anem a treballar el contingut de les vocals, concretament de la vocal A. El nivell serà per a infantil 5 anys, tot i això dependrà del desenvolupament de cadascun dels alumnes. Les vocals són A, E, I, O i U. Com veieu, la A està de color roig i per a realitzar la lletra A en majúscula hem d'anar cap amunt, cap avall i li posem el pontet. Vinga, fem-lo tots junts. Cap amunt, cap avall i li fem el pontet. Aquesta lletra és la A. El joc d'avui és on es troba la A. Bé, i com veieu, el joc d'avui és on es troba la A. Pot estar a l'inici, al mig o al final. I anem a treballar la consciència fonològica, és a dir, heu d'estar molt atents a veure en quin moment sona la A en la paraula. A l'inici, al mig o al final. I heu de saber que la A, quan pronunciem la A, obrim la boca així. A. Ho veieu que teniu la boca ahí? Molt bé, vinga. Esteu preparats? Comencem! On es troba la A? Tots sabeu el que és això? Clar que sí. És una illa. Illa. On es troba la A? A l'inici, al mig o al final? Illa. Illa. On es troba la A? Clar, al final. És l'última lletra. Illa. Veieu? Acaba amb la A. Aleshores, ahí teniu que hem pintat l'últim quadradet, perquè acaba amb la A. On es troba la A? Tots sabeu el que és això? Clar que sí, és un barret. Barret. On escoltem la A? Comença per la A. Barret. Barret. Estarà a l'inici, al mig o al final. Barret. Clar, està al mig, no comença ni acaba per la A, està al mig. Barret. Per això pintem el del mig. On es troba la A? Tots sabeu el que és això? Això sí que ho sabeu, Clar, és un avió. Avió. On estarà? A l'inici, al mig o al final? Avió. Avió. Clar, està a l'inici, és la primera. Per això pintem el primer quadradet. Molt bé. On es troba la A? Sabeu el que és això? Molt bé, és una pedra. Pedra. On diem la A? A l'inici, al mig o al final? Pedra. Pedra. Clar que sí, està al final. Per això pintarem, molt bé, l'últim quadradet. Molt bé, ho esteu fent genial. On es troba la A? Sabeu el que és això? Clar, és un ratolí. Ratolí. On està la A? A l'inici, al mig o al final? Escoltem. Ratolí. Per quina comença? Per la R, no comença per la A. Ratolí. On estarà la A? A l'inici, al mig o al final? Molt bé, estarà al mig. Per això pintarem el quadradet del... Molt bé, el quadradet del mig.
On es troba la A? Què és això que teniu ahí? Molt bé, és una pera. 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 On està la A? A l'inici, al mig o al final? Pera. Clar que sí, està al final, està a l'última. Per això pintarem l'últim quadradet. Molt bé! On es troba la A? Tots sabeu el que és això? Sí? Clar, és un ganivet. Ganivet. I on està la A? Ganivet. Molt bé. Està al mig. Està al mig, perquè comença per la G. Ganivet. I aleshores haurem de pintar el quadradet del mig. Molt bé! On es troba la A? Tots sabeu el que és això? Clar, un arbre. Arbre. On està? A l'inici, al mig o al final la A? Arbre. Clar que sí, està a l'inici. És la primera lletra de la paraula. Aleshores, pintarem molt bé el primer quadradet. Molt bé, ho esteu fent molt bé. On es troba la A? Tots sabeu el que és això? Sí, clar que sí, és un nas. És un nas. I on està la A? En la paraula nas. Nas. A l'inici, al mig o al final? Nas. Clar, està al mig. Molt bé, aleshores pintarem el quadradet del mig. Molt bé! Bé, doncs fins ací hem arribat amb el joc de la vocal A. Si voleu seguir treballant les vocals, juntes o per separat, heu d'anar a tots els altres vídeos on la pàgina principal siga de color taronja claret, ja que és en els vídeos en els que es treballa la iniciació a la lectoescriptura. Ens vegem prompte en Juguem Junts. Adeu, adeu!